El mercat de Bellavista a les Franqueses del Vallès ha sigut l'escenari escollit pels comuns sumar per començar a demanar el seu vot als vallesans de cara a les eleccions al Parlament. El candidat de la formació, Jordi Manils, ha fixat els objectius del seu partit de cara a la propera legislatura al Parlament. En aquestes eleccions es dirimeixen entre dos models de país. Un model que és el que representa que tot continuï igual, que seguim fent apostes obsoletes, amb apostes per macrocasinos, per ampliacions d'aeroports o pel quart cinturó que trinxarà el Vallès Oriental, o un model d'innovació en el qual el que volem posar al centre són els serveis públics, els drets de les persones treballadores i l'emergència climàtica. I el que volem és un govern de Catalunya que estigui compromès i decidit. Manils creu que els comuns seran decisius en aquest nou cicle polític i s'ha compromès a no investir cap president de Junts per Catalunya. També s'ha conjurat a tenir almenys un diputat vallesà perquè defensi els interessos de la comarca. Per la seva banda, la regidora franquesina Dolors Amaro ha demanat el vot a la seva formació. Nosaltres estem amb molta il·lusió. Crec que els comuns som decisius per formar un govern. Per tant, crec que, a part de la il·lusió, hem de treballar, a la gent ha de saber, hem d'informar les persones perquè puguin saber el nostre projecte, que té bastants punts i està bastant treballat. Ara els comuns ja es preparen pel següent acte, que serà la tradicional enganxada de cartells a la porxada de Granollers dijous al vespre i que donarà el tret de sortida d'una nova campanya electoral.